A Ravensbrück es va acabar la meva joventut, el 3 de febrer de 1944. Hi havia 22 graus sota zero. Mentre vaig ser allà, no vaig dormir mai. Ja no érem una persona, sinó un número. Jo, el 27.534. Nascuda el 1915 al Priorat, Neus Català relatava així la crua realitat al camp d'extermini nazi de Ravensbrück el 1944 i 1945. El testimoni oral de la seva vida, que ella mateixa va cedir, es troba des de finals dels 80 a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona. La senyora Neus Català fa sessió a l'Institut Municipal d'Història de les cintes gravades i de les transcripcions, referents a testimonis orals sobre la resistència i la deportació femenina durant el nazisme. Als anys 70 va entrevistar 50 dones que, com ella, van ser alliberades dels camps nazis, històries de vida recollides en un llibre. Els enregistraments orals es guarden en aquestes cintes de casset, avui dia digitalitzats. Els estudiosos, això sí, poden consultar-ne directament les transcripcions. No reivindiquem la veritat com un privilegi, sinó per justícia i reconstitució d'una part històrica que arrenca el 1936, per al respecte a les nostres mortes, per desagreujar a tantes dones oblidades. Clar, en el cas de la Neus Català és un testimoni molt fort, no? Perquè és una experiència vital brutal. El que se't passa pel cap és agraïment. Amb unes persones que van sortir d'uns camps de concentració han viscut aquesta experiència i van dir nosaltres fins que vivim, això ho explicarem. Una tasca per preservar la memòria històrica, la lluita contra el feixisme i en favor del dret de les dones, reconeguda per Barcelona, que li ha concedit aquest 2014 la medalla d'or al mèrit cívic. Ja estàvem, i les dones de girades...